Pues mira, nosaltres estem al mercat des de l'any 1965. Bé, nosaltres som Casa Pla de Vall. Crec que des de l'any 68 que estem al mercat, si no recordo malament, i sempre hem tingut tossineria. Bueno, som fruiters i verdures Manoli, som pagesos de tota la vida, que se sàpiga, hi ha documentació del 1650, o sigui que de generació en generació en generació, pagesos en pagesos en pagesos. Som la parada de peix, el seu Rita, el nom ve per la meva mare, i el negoci ja el va començar la meva àvia, però amb un altre nom, perquè era l'àvia per part de pare. El bacallà esqueixat, els lloms gruixuts també de bacallà, i després venem moltes olives. Moltes olives. Bueno, és que depèn també moltíssim dels dies de la setmana. De dilluns a dimecres tothom ve a comprar verdura. Des de saltejat de verdures, des de patat i bajoca, bleda. El dia abans de Nadal estem venent bledes amb patat i cigrons. És igual que sigui hivern que estiu, bleda amb patat i cigró. La tomaca, el préssec, l'obercoc, que jo, per cert, que als lletreros hi poso bombons naturals, perquè la gent ja em dona, posa'm bombons, perquè és molt bo. No n'hi ha, d'aquest no n'hi ha. Home, doncs avui te recomanaria el mero. Això també és molt divertit, perquè no fa gaires anys que es comercialitza. I això es diu virrell. Vale? Per mi l'escamarlà, i ara ja hem acabat les llagostes. Teníem llagostes d'aquí a Tarragona, que són molt bones. El tacte amb el client. Hi ha clientes que ja són com de la família. Eh? Hem conegut a les àvies, a les mares, ara ja venen les netes, i bueno, jo espero que continuïn venint les més netes. Pues estar en contacte amb el client. És molt bonic, molt bonic. Perquè te trobes gent molt variada, des de la senyora gran que necessita ajuda, que són molt eixerits la gent gran, que normalment la gent no se'ls escolta, i nosaltres estem sempre escoltant-los i preguntant-los com se troben avui, què voldrà avui, que li ve tindrà gust. El jovent, que també és molt divertit i molt eixerit, i després doncs, gent de la meva edat, que també és molt maco conèixer gent. Jo el que trobo que és molt maco, la confiança que hi ha entre client i venedor. Se n'enfien de lo que jo els hi dic. Per què voleu això? Pues pren això, pren l'altre, que és el que tenim. I la gent se n'enfien i diuen, no, posa'm d'allò que em vas posar perquè m'agrada més, vull dir, estic afònica, perdoneu. Doncs el contacte amb la gent, clar, el contacte amb la gent és diferent. No és una tenda que quedes tancat, clar, aquí tens contacte amb els companys també, no? Encara que siguin del mateix producte, doncs hi ha bon rotllo, sí. Jo me'n recordo del Mercat Vell, que hi havia la font, que ara no hi és, perquè hi ha l'escala del Mercadona. Vull dir, moltes coses, moltes coses. Doncs al principi costava molt comprar menjar preparat. La gent me deia, és la primera vegada que compro, eh? Jo li deia, tranquil·la, és com si ho hagués fet vostè a casa, no? Estàvem aquí, hi havia, era una família, tot una família, estàvem... No sé, la gent. La meva mare venia, clar, jo era petita, i el peix el pujaven amb un cotxe d'aquests, amb un carricotxe, perquè tenia al davant una roda i dues darrere. I jo recordo pues, que, bueno, em despertava i plorava que volia anar amb ella, que això ho han fet els meus fills bessons, i jo els he portat aquí al mercat també de bon matí, i després els han vingut a recollir per portar-los al col·legi. O sigui, jo he fet el mateix, que ells m'han fet a mi.